Però estem fent el que fan la majoria de pobles. Sí, però ja que tenim de futur. És que si no se n'ubica ningú en un terme, ja s'ha acabat. Ja no ho podem fer perquè després hi ha una normativa superior a nosaltres del Ministeri que ens diria, doncs ara, com no ho tenim regulat, ahí. Eso sí es lo que parece. Simplemente hay una cosa que no está regulada, que a partir de la nivel regular la controlen, ¿correcto? Ahora bien, no pueden demanar clavar el clavar de la cámara, es una cosa entonces. ¿Qué voy a decir? Esta redacción se va a enviar hace un día al Departamento de Física de la Universidad de Valencia y lo único que va a cambiar va a ser la fórmula. Esta fórmula tampoco la entiendo. Pero claro, va a concentrar en dos frecuencias. Ya también ha incorporado la UMTS y una de las tres. Pero de això a que nosaltres decíem de Joan que el futur de aquí de 5 o 30 anys no té cap sentit. Ara tenim que cuidar el que tenim avui, que és un terme que hem d'intentar regular i previsions a 10, 15, 20 anys, perquè el pròxim pacte nacional que feu et durarà 20 o 25 anys, no diré més. I després que l'altre, que passa l'altre, ella farà el dibuixet, dirà, senyor de l'antena, vostè s'ha quedat així, allà, o més pagarà. Per què? Perquè l'interès general de Pau Llaurí diu que acaba de jugar. Se la llevan simplemente. Sí, ya, menos, hasta pagar, voy a enseñar no hi ha més història. És una flor d'ombra que faria un no hi ha més història. Regular i després, una cosa que va poder publicar, la següent feina nostra és informació urbanística. Ja està. I a veure què passa. ¿Vots a favor de aprobar la ordenanza reguladora de antenes? Setè punt, nomenament de jutge de pau. Per tant, se tracta de menos l'expedient, com ens va reclamar la conselleria. La proposta, la prima sí. Una volta publicat i fet públic que s'anava a demanar sol·licituds per al jutge de pau, s'han presentat 2 persones. Una d'aquestes persones és de Sidi Llaurí, no pot ser. 3 persones. Sí, explica tu perquè jo he vist que se presentaren 2 i sé que uno era foraster i l'altre és la xica que El procediment normal és cada 4 anys se renova el càrrec de jutge de pau. Entonces, el procediment diu que s'ha de crear una terna. Una terna són 3 persones que opten a ese càrrec. Entonces, la última vegada, fa 4 anys, sols se'n va presentar una, que era Noelia, però s'inclouen en la terna a 3 persones que durant el procés de jutge de pau substitut s'han presentat i se fiquen 3. En aquell entonces se ficaren 2 persones més que havien presentat sol·licituds dins del procés de selecció i se trià a una d'aquestes 3 persones. Ara, en aquest cas, el procediment és el mateix. Fa 4 anys que ara el dia 14 de juny, si no m'equivoque, acabava el nomenament del càrrec de l'actual justícia de pau. Entonces, n'hi ha una altra persona, quan se va publicar en el BOP, en el tabló d'anuncis i se van fer panys a l'alcaldia, n'hi ha una altra persona que no m'ha de José Antonio Sárez Montoya, perquè superi al perill. Va presentar la seva sol·licitud, però continuen havent 2 persones dins d'aquesta terna. Entonces, com actualment tenim a Susana Serra Contreras, del jutge de pau substituta, entonces s'inclou també dins de la terna per triar entre aquestes 3 persones. Del perill, no? Sí, que no entenem. No del perill que ha de demanar ser jutge de pau. Bueno, pues lo que tenía es que al final entregar el 3 sí que no había que la que está, pues la nuestra propuesta es seguir en lo que no venía informe. ¿WhatsApp? No sabe votar. Si se sabe votar a José, entiendo que por votar, pero creo que no es ninguna chorra, pero ¿vots a favor? En contra, abstencions. José s'abstén perquè no li explicaré. Ja no queda més. Sí.
punt, pregs i preguntes. Pregs i preguntes. El control dels xiquets que són mals de controlar. No, però jo més que res, els pares, l'assistència en casa, no? La xerreta i dir el que pot passar, perquè aquí en el municipal, jo el que sí que demano és que una vegada a llevar a la piscina, no caure en responsabilitat nosaltres, la persona que se pille llegint a hores, que estiga tancat, que estiga sancionat. Tenim més hores per anar. Claro que tenim més hores. De les 11 de les 14 de l'escola i tenim més hores. La majoria de les persones també tenim la piscina en casa o en el terme o com a més. La fina. Però tots sabem que en els casos del Llaurí, que no és el primer que se'n prueba, i és una gràcia ben gran, però un jesús, però és que després si el pare vol preguntar totes les conelles acaba de buscar aquest ajuntament. Com el pensa que la responsabilitat per ser el pare, no sé el cas. Però bueno. Pregs i preguntes. Saps a la sessió, si algú de públic vol preguntar alguna cosa, sense entrar en personalisme i coses rares, va. Sobre la fin de la basura. I dic que es tiraria la basura a partir de 8 anys. Allí fica les 10, he ficat el 10 o 12, però ara estàs prou a comprovar. Entonces que queda de 10 de les 12 la basura. Això ho han ficat l'empresa de la regada de la basura. Jo he vist que ficar cartells nous en entitats que es tiren de 10. Estos homes arrepleguen 3 taules i després venen així. Donen-se compte que estan venint a les 8 del matí. Estan venint a les 8 del matí. Antes venien a les 11 de la nit, a les 12 de la nit, perquè l'empresa que venia sols venia a Llaurí i aquí hi ha un poble més per així. Però treballen entre 4 pobles i fan un recull. Estan venint a les 8 del matí. Té els seus pros i té els seus contres, com tot, però venia. Si la gent ara el que diu Canta raó, si la gent es controla un poquet, ara no es pugui. Però jo he vist que s'ha ficat de res. No pot ser tan restrictius, és una hora prudent, és quan se'n va el sol i quan ja s'ha pogut la nit, doncs a partir de les 8. Si no sale les 10, perquè hi ha gent que antes, però a partir d'una hora prudent que sigui, ja quan se'n va el sol. Però això és para la Però pot ser les 4 del matí. Si no hi ha un ordenant senzill que a partir de les 8 de les parts pot treure. Sí, i després que un cartell, jo ho he vist, jo ficat de 12 persones a les que ho fa. A les 10, però que...